Veieu, més tanques. I aquí una altra entrada al parc. Està bastant bé, però veieu tot això així? No tindria que estar tot això així. I si ningú diu res, no es fa res. Mireu, una entrada fins i tot. Una entrada a una zona que està desèrtica. Mireu, obro la porta, Aquí no hi ha res. Es consumeix tot. Parada de metro Torres i Valles. I tot això així, Sant Andreu, un barri amb molt de catalanisme i molts negocis privatitzats madrilenys. Separació de poders. Veieu com està tot? Ara avanço una mica. Me lo ha dicho mi padre, y le digo, está flipando el Dani. La baixada típica per anar al camp del Barça, des de Torres i Valles fins a Badal o Collblanc. Els autobusos de Barcelona, per allà dalt hi ha un altre. I és el que deia, aquesta part, aquesta zona. Mireu com està això. Vosaltres veieu normal que hi hagi una entrada així, amb les tanques, tot amb herbes, grafitis i l'entrada així. No creieu que això té més a veure amb un país subdesenvolupat o tercermundista i no amb Catalunya o Espanya? Ho sento, per la gent de Sant Andreu, però mireu. Tot posat així amb barres, pedres. Vinga, adeu, que vagi bé. Espero que serveixi d'alguna cosa. Si és per bé, per bé.